tal? Salutacions des de Montornès i benvinguts a aquest programa especial dedicat a la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca. Per endavant ens esperen uns minuts trepidants on veurem el que ha donat de si aquesta prova atlètica. Parlarem dels guanyadors, però també dels atletes populars. 2.000 corredors prenen la sortida en uns minuts, cadascú amb els seus reptes, les seves motivacions, i nosaltres us explicarem unes quantes. Poseu-vos còmodes i gaudiu d'aquesta mitja marató de Montornès. I comencem parlant dels guanyadors. 21 quilòmetres en 1 hora, 7 minuts i 43 segons. Amb aquest temps, Dimitri Serjogin s'ha proclamat campió de la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, la Roca. Des del primer moment, en Dimitri ja s'ha posat al capdavant de la cursa i l'ha liderat durant tot el recorregut amb un gran avantatge. Tot i el desnivell de la prova, ha mantingut un bon ritme i amb uns últims metres plens d'entusiasme i una càlida rebuda ha traspassat la línia de meta en primera posició. Como dice, buenas, pero que el perfil de carrera es muy complicada, subidas, bajadas. En general, sí, contento, porque kilómetros finales más rápidas de toda carrera y sí, contento. Gairebé 5 minuts després ha arribat Abel Ortega. Ha registrat un temps d'1 hora, 12 minuts i 15 segons. L'atleta també ha mantingut un bon ritme durant tota la prova. Per l'Abel, poder regular bé l'energia en els diferents quilòmetres i desnivells ha estat clau i l'ha servit per arribar 2 minuts abans que el tercer classificat. Sabia que tota la primera part era pujada, m'he regulat una miqueta, he arribat a dalt als 10 quilòmetres amb 33, una mica per sota 34, 33,56, i he deixar-se caure, apretar una mica la baixada. Sabia que anava segon molt sobrat, a 2 minuts del tercer, i bueno, regular una mica i arribant bé. I el podi l'ha completat en Jordi Gascon, amb un temps d'1 hora, 14 minuts i 23 segons. Ha començat la cursa en grup i a la meitat del recorregut ha posat una marxa més per poder desenganxar-se. I amb uns últims metres seguit de ben a prop per Rubén Gómez, finalment en Jordi s'ha adjudicat la tercera posició de la mitja marató. Hem estat aguantant i cap al quilòmetre 10 o així el sisè ja s'ha despenjat, llavors hem quedat 3 i cap al 10 o així ja ens hem quedat un grup que era el tercer quart i als últims 100 metres ja he fet un canvi i he pogut aguantar fins al final i aconseguir aquesta tercera posició i molt content. I en la classificació femenina, Argentina Oria de Rueda s'ha endut el triomf per segon any consecutiu, amb un temps d'1 hora, 17 minuts i 10 segons, 30 segons menys que l'any passat. Una cursa a la qual venia amb un repte per complir. Tot i no assolir-ho, però s'emporta molt bones sensacions d'aquesta prova i de la seva marca. Enguany m'havia plantejat intentar batre el rècord. Sabia que era un rècord complicat perquè la marca és molt alta, però bueno, venia amb forces, venia amb ganes, també venia amb il·lusió perquè l'any passat vaig guanyar aquí el Campionat de Catalunya, per tant és una cursa que li tinc molt de carinyo, però bueno, estic contenta amb el resultat, no he aconseguit el rècord, però esperem que l'any que ve intentar batir-ho. Darrere d'Oria de Rueda ha arribat Míriam Picanyol. Ha signat un temps d'1 hora, 23 minuts i 26 segons. És la primera vegada que la Míriam s'ha enfrontat a aquest recorregut i l'ha completat amb un èxit rotund, emportant-se la plata. És la primera vegada que la faig i m'havia informat una mica. És regular-se els primers quilòmetres fins al quilòmetre 13, més o menys, i després del quilòmetre 13 ja és a tope, a volar. I en l'últim quilòmetre volar a tope. I la tercera classificada ha estat la Jessica Ruiz, completant els 21 quilòmetres en 1 hora, 23 minuts i 35 segons. Una prova atlètica que ha posat a prova la resistència i la velocitat dels corredors i que ha acabat amb l'entrega de premis al pavelló de les Vernedes. Pel que fa als campions en categoria masculina i femenina de la cursa de 6 quilòmetres, el guardó s'ha quedat al Club Atletisme Montornès. A la categoria masculina, la cursa ha estat molt ajustada, on els 3 classificats han compartit gairebé tot el recorregut i la victòria s'ha decidit en els últims metres, on finalment Sergi Pérez s'ha proclamat campió amb un temps de 19 minuts i 3 segons.
3 segons per davant del segon classificat i a 4 del tercer. Una carrera molt bonica i molt ajustada perquè hem anat un grup de 4 corredors tota la cursa pràcticament, 4 o 5 corredors, i fins inclús després del pont, en la zona de la recta aquesta de damunt, anàvem els 4 junts, i un s'ha quedat, ens hem quedat 3, i el fet que hem arribat ha sigut un sprint final superajustat, que me l'hem portat jo, i la veritat que molt content. O sigui, era l'objectiu i molt content d'haver aconseguit la victòria. A la categoria femenina, la cursa no ha estat tan ajustada i Eli Gordon s'ha emportat la victòria amb un temps de 22 minuts i 24 segons, traient gairebé un minut a la segona classificada, tot un resultat inesperat per la montornesenca. Una de les dificultats del traçat ha sigut mantenir el ritme i les irregularitats del terreny. El primer quilòmetre ha sigut molt ràpid, crec que no el més ràpid ha sigut la baixada, la tornada cap aquí des de la rotonda, però ha sigut això, mantindre el ritme que jo volia 3:45, després arribant a Montmeló m'he quedat a 4, dic ui, però després he fet la pujada i suposo que com jo vinc de la muntanya, la pujada per mi ha sigut molt fàcil, aquí he agafat ja el ritme còmode i ja cap aquí. Un doble podi pel Club Atletisme Montornès, on també han obtingut medalla a la categoria femenina 2 corredores de l'equip del municipi. Hem conegut els guanyadors, però ara anem a veure com ho han viscut els atletes populars, que es converteixen en l'essència d'aquesta cursa. Un any que ha comptat amb una novetat important. La sortida s'ha avançat 30 minuts. Anem a veure si ha agradat aquest canvi i també com s'han agraït tots els serveis que ofereix aquesta cursa. Abans de començar la cursa, a l'entorn del pavelló passen moltes coses. Una és la fotografia del grup per la igualtat que s'entrena a Montornès. Un dels reptes és arribar en un bon moment a la cita atlètica. Es programen entrenaments, es motiva la gent, sobretot perquè faci esport. L'objectiu no és guanyar ni fer-ho, és ser millor del que eres abans, el dia d'abans. És que fem els 6 quilòmetres que esperem a l'arribada dels que fan la 21 i clar, forma part també de la nostra victòria, veure com arriben tots i animar-los, i és molt emotiu, la veritat. I una altra fotografia és la que s'han fet els 400 treballadors de Henkel que han participat a la prova. Doncs em sembla una activitat molt saludable, perquè promou l'esport, i des de Henkel ens ajuden i ens posen facilitats per fer aquesta cursa, creant un club de Henkel Running Club on podem entrenar setmanalment amb ells i ens faciliten poder venir i estar tots junts en un ambient molt guai, també fora de la feina. I és xulo perquè a vegades coincidim i aquí a la sortida ja ens trobem i parlem, està xulo. Captar les millors imatges d'un esdeveniment així és vital. Per això mai fallen els integrants de l'Associació Fotogràfica de Montornès. Es que ya lo tenemos como cada año en nuestro punto de encuentro. Todo el mundo se reserva este día para venir a hacer fotografías con nosotros y así hacemos un poco de yerma, ¿no? Porque muchas veces hay gente que tiene otras actividades, no puede venir a echar una mano al fotocall y hoy es un día que es especial y estamos aquí toda la mañana. Una de les tasques ha estat fer les fotografies en el fotocall solidari de Henkel. Per cada instantània, Henkel dona 2 euros a Creu Roja de Granollers. La qüestió és l'objectiu que Creu Roja crec que fa molt bona funció i crec que és molt bona idea. Està molt bé. Ho haurien de fer més d'alguns de les curses que fem, ho haurien de fer més, sí. Una entitat que aquest any, a més del fotocall, també rebrà per part de Henkel 2 euros per cada inscrit. El projecte per aquest any està ben definit. El pla d'emergència amb aquests diners el que serà és donar-li contingut al pla a través de comprar materials que necessitem per fer l'emergència. Una altra iniciativa que impulsa la prova és la recollida solidària de taps. Qui també té una presència important en aquesta cita són els ciclistes que acompanyen a les primeres dones. Senyalitzem les dones perquè entre tants homes costa de senyalitzar i així se sap on va la primera dona, la segona dona i la tercera dona. El moment més esperat arriba, és el de la sortida. Per davant els atletes tenen 6 quilòmetres o bé 21. Per molts d'ells, la mitja de Montornès ja és un clàssic que mai falla. Aviam vindre amb els companys perquè ve gent que coneixem, d'uns altres clubs, del gimnàs, i després anar a esmorzar i passar el dematí, saps? Doncs a passar-ho bé. No sé què ens trobarem, però ja farem cachondeo nosaltres. Doncs mira, primer fer la mitja, acabar-la en condicions i després m'aniré a dinar amb tota la família i a festejar-ho i a passar-ho una mica bé.
Tot i que en aquesta edició la calor no ha estat tan forta, un dels punts que més esperen els participants són els avituallaments. Hidratar-se sense perdre temps és fonamental. Pues per nosaltres és un dia molt especial, és un dia molt divertit, ens agrada col·laborar, que els corredors es sentin a gust, poder-los donar aigua perquè, bueno, passen calor i encara que avui el dia és un molt bon dia, però, bueno, col·laborar, més que res, pues, perquè pugui tirar tot això endavant necessita molts col·laboradors i donar-li les gràcies a tots. La mitja de Montornès respira bon ambient de principi a fi i els punts d'animació transmeten un punt d'energia als atletes. Des que vaig entrar a la colla estem aquí animant a la mitja, els corredors, a la cursa del 6 i a la de 21 i per mantenir una mica la tradició i donar una mica dels ànims als últims metres. També transmet aquesta energia al públic que anima els participants. Bueno, perquè visc aquí a Montmeló i al final estic animant aquí a tothom que passa i hi ha molta gent que conec i mai està més donar suport. Doncs avui he vingut a animar la meva germana, que és la seva primera cursa. Ella no fa la mitja, però fa els 6 quilòmetres per anar començant. La veritat que està molt bé i estava molt animada i intentem donar-li suport. Venim a animar a una amiga, la Cristina, que és a Montornès i em posaré també uns quilòmetres per ajudar-la i llavors sortiré. Per animar-la i ella correrà amb ella els últims quilòmetres per apoyar-la. El més destacat d'aquest any ha estat que la sortida s'ha avançat 30 minuts. Això ha volgut dir que ha tocat matinar una mica més, però davant la calor de les anteriors edicions era una mesura força esperada. Home, està molt bé, sí. Millor que la calor d'allí abans d'allí. Cada dia más bueno nos habéis puesto. En comparació amb el que va fer ahir, que escalfant feia calor, avui s'ha ajudat, la veritat. Una mitja que té trams durs, però que en general està molt ben valorada pels atletes. És dura perquè és dura en comparació amb altres recorreguts de, no sé, la Granollers, Sevilla, que també l'he fet, però molt bé, bé. He anat cansada, però bé. Fa il·lusió perquè som de la Roca, llavors és un recorregut que sempre veiem i animem molt a la gent i aquesta vegada ens hem animat a fer-lo. Bé, molt bé. Em sembla que el dia respecte també i guai, és la que ha dit la Gemma. O sigui, anar fins al poble i tornar, si m'han vist els carrers tallats i això, i fa il·lusió fer-la. Baixem d'hora 30, Vamos, va! Per al guant, per al gimnàs guant, a Montornès. Controlat, pega't una mica sol, que els que tenim més força estan per davant i els que s'han quedat suposo que en seguiré de referència, però 1.25 clavat. De moment bé. De moment portem poquet, però de moment força bé. Bé. Aquesta pujada ens ha tocat una mica, però ara agafem forces un altre cop i endavant. Anem a ritme! Fàcil. Mira, tots venen des del principi. Quina passada! Ja fa uns quants anys que la faig, però sempre té la seva motivació, a part de... té un recorregut que m'agrada i l'animació i el fet de que córrer sempre m'ha agradat. Aquest any no només tenien premi els primers classificats. Amb motiu del 150è aniversari de Henkel, el classificat 150 també obtenia premi, un val de 150 euros. Molt inesperat, no sé, jo no m'ho esperava. Molt bé, moltes gràcies a Henkel i la faig cada any i molt content. Un dia d'esport, però també de bon ambient, en una cita on el gran protagonista és l'atleta popular. Bona part dels 2.000 corredors han passat pel pavelló a primera hora del matí a recollir l'element essencial que ens acompanyarà durant tota la jornada, el dorsal. Es entregar y decir buena suerte y cuando los ves llegar que tú le has dado dorsal, pues dices, mira, yo a él se lo he dado. Durant el matí s'ha habilitat un espai lúdic pels infants mentre que els pares feien la cursa. Los padres algunas veces vienen cuando han acabado la carrera, pero no se quieren ir porque se lo están pasando súper bien aquí. Entonces se van, se duchan, se comen la pasta, algunos se van a hacer el masaje y luego vienen a buscarlo. Els serveis són un dels aspectes que més agraeixen als atletes, serveis que els ajuden a fer molt més profitosa aquesta prova. Amb l'objectiu de fer més senzilla l'estança dels atletes, s'ha habilitat un servei de guardarroba. El que fem és separar-les per números i amb el número del dorsal ja les guardem per després tenir estar organitzats i no perdre molt temps nosaltres i a la gent que està esperant per agafar la motxilla. Un espai on els corredors deixen tota mena d'objectes, entre ells les motxilles o fins i tot bicicletes. Genial, porque es que si no, si las escapadas han de ser al coche, hoy hemos aparcado bien, pero hay días que es imposible. Es el cuarto año que vengo aquí y siempre vengo con bici
Y muy guay porque nada, me pueden recoger la bici, luego dejo la mochila. Un cop superada la cursa, els corredors han pogut gaudir de diferents serveis. Un dels més ben valorats és el de fisioteràpia. Pues me parece, la verdad es que es genial, porque después de hacer una micha que te relajen un poquito las piernas, va de maravilla. Está muy bien, los servicios, es un sitio muy bonito, pasas por muchos pueblos donde hay mucha mini-animación y la verdad es que es de agradecer esta carrera que tiene mucho mérito. A banda, l'alimentació és una qüestió important i el servei de pasta ofereix diferents opcions segons les preferències o intoleràncies de cadascú. Lo que hemos hecho ha sido transportar también 10 kilos aparte, porque hay muchos chicos marroquíes y chicas, y luego muchos alérgicos a gluten o algo, y ya hemos traído para ellos también. Un dels moments més esperats és obrir el lot de productes Henkel. Els productes Henkel. Bueno, hi ha un lot de productes que està molt bé. I a més aquest any em sembla que fan els 150 anys i bueno, sembla que és un lot que està xulo. Molt bé. Se m'ha venit per el lote. Lo demás es sufrir. Creu Roja també ha tingut el seu espai durant la jornada, on han pogut donar suport mèdic als corredors. Aquest any sembla que tranquil, però bueno, tot i això hi ha hagut un parell de tensions bastant importants, però per la resta amb tranquil·litat. Això ens enganxa en un dia amb molta més calor o com un dia d'aquests últims anteriors que hem tingut i segur que aquí haguéssim tingut moltes més assistències i moltes més gent amb símptomes de lipotímia o cops de calor importants. Uns serveis que han facilitat la jornada als esportistes i als infants. Avui ha estat el gran dia amb la mitja i la cursa dels 6 quilòmetres, però el dia abans se celebrava una prova que esperen amb ganes els més joves. Es tracta de la Mini Solidària. Els més petits tampoc s'han quedat sense la seva cursa. La plaça Pau Picasso ha plegat més de 350 infants que han participat cadascú en la seva corresponent categoria. Primer, els petits corredors han hagut de recollir el seu dorsal, després situar-se a la línia de sortida i un cop tots a punt han sortit a gaudir de l'esport pels carrers del municipi. Això sí, cadascú amb les seves motivacions i reptes. Guanyar. Guanyar. Esperem que guanyem. M'agrada passar-m'ho bé, passar una estona amb els meus amics i competir. Felicito als meus amics i també que m'ho passo bé i corro. Bueno, no faig atletisme, però corro una miqueta. En aquesta prova esportiva han pogut participar infants des dels 4 anys fins als 13, una mini mitja que té l'objectiu d'apropar aquest esport als més menuts i també donar a conèixer el Club Atletisme Montornès, a més de proporcionar un espai i una jornada carregada d'esport i diversió, en la qual cada any augmenta el nombre d'inscrits per descobrir aquest món o bé per repetir un any més. Fem la mini, primer de tot, per portar una miqueta el que fem nosaltres al Club d'Atletisme, que és portar l'atletisme al centre del poble, en aquest cas a la plaça Pau Picasso, i l'objectiu una miqueta és que tots els nens i nenes puguin participar i córrer una miqueta i fer una jornada d'esport que és molt interessant. I des del 2024, Divermont també hi col·labora, i a la categoria Diversitat, amb curses adaptades per tal que l'esport arribi a tothom. Sobretot és d'una visibilitat, no? És una categoria de diversitat, doncs estan aquí al municipi, són menys del municipi i poden participar també de les proves esportives i fomentar-ne l'esport. I un cop superada la prova, al final del recorregut els esperava un petit obsequi, una jornada on els infants han pogut divertir-se d'una manera molt saludable. Estem arribant a la recta final i ara és moment de conèixer les valoracions que fan els alcaldes dels diferents pobles per on passa la prova i també de l'organització. És una cursa que és molt ben acceptada pel corredor, amb tots aquests serveis que poden gaudir, la pasta, la guardarropia, els massatgistes, la zona d'aparcament, la zona d'escalfament. Bàsicament els inputs que tenim, perquè jo em dedico també a parlar amb els corredors per intentar sempre buscar aquest punt on podem millorar, doncs són de felicitació i de compromís que l'any que ve vindran. Encantats i molt agraïts d'aquest esforç col·lectiu i sabem que és molt esforç, que són moltes setmanes de
preparació, que és molta atenció, perquè avui funcioni tot això, la precisió i el que requereix de posar-ho tot a punt per oferir una prova esportiva fantàstica que valoren moltíssim els atletes i les atletes que ens visiten cada any, que ja la coneixen. Som més de 2.000 participants i estem molt orgullosos de tota la gent que hi participa, tota la gent que hi col·labora. Des d'aquí agrair a tot el voluntariat, que sense ells no seria possible. Igualment les empreses són molt importants, els ajuntaments també, però sobretot el teixit associatiu que ens ajuda. Sense ells no seria possible. Ha sigut un any que els corredors i corredores han agraït també el temps meteorològic que han tingut i per Vilanova molt contents i molt contentes. Un any més hem posat animació amb un punt de música també abans d'arribar a l'Ajuntament per motivar els corredors i les corredores, i enguany tenim la novetat també del punt d'hidratació, que al final no ha fet potser tanta falta com anys que hi ha hagut molta calor, però molt contents perquè hem tingut moltes activitats durant el dia d'avui, les hem pogut compaginar totes. Sempre fa il·lusió que un esdeveniment esportiu d'aquest tipus i amb aquesta solera passi pel teu poble. A primera hora animant els corredors quan arriben a la roca, després ja fa baixada, ja és la recta final, i molt bé, molt contenta. És una gran organització la que es fa aquí, hi ha molts elements que fan que nosaltres tinguem aquesta confiança i que apostem per aquí, i aquest any també he volgut fer presència, tot i que no estigui aquí a Catalunya, perquè penso que és una cursa que sí, hi ha molt esforç, que hi ha moltes possibilitats, que els corredors estan molt contents, els corredors i corredores venen aquí amb moltes ganes. Per nosaltres és un orgull estar aquí. Pensa que la cursa i Henkel comparteixen els mateixos objectius: esportivitat, solidaritat, territori. Dins de part del nostre ADN està el territori, i aquí estem molt orgullosos d'estar aquí a Montornès amb tot el Vallès Oriental. Doncs fins aquí aquest programa especial dedicat a la mitja marató de Montornès, Montmeló, Vilanova, La Roca. Esperem que l'hagueu gaudit de valent tant com nosaltres. Moltes gràcies per la vostra atenció i fins a la propera.